litres i litres d'aigua, sabó de diferents densitats i un 80% d'humitat a l'ambient són els elements bàsics que l'artista Pep Bou necessita per fer els seus muntatges amb bombolles. Fa més d'un any que assaja el seu nou espectacle, Bombolla Va, i per ultimar-ne els preparatius ha muntat un laboratori provisional al Teatre de la Garriga. I és que treballar amb bombolles requereix experimentar dia rere dia i adaptar-se a les condicions externes, tant als assajos com al directe de les funcions. Precisament, segons l'artista, és imprescindible dominar els factors ambientals dels espais on porta Bombolla Va. Explica que abans d'actuar a qualsevol teatre pacta la temperatura del lloc i demana que s'humitegi. Les bombolles demanen un ambient humit si volem que duri més d'un minut. Si no és humit l'ambient, durarà 20 segons com a molt. Llavors, dels 20 segons a un minut hi pot haver variants, 30 segons, 35, 40. Vol dir que tu has de fer l'espectacle aquell dia amb aquest temps, vol dir que la construcció de l'espectacle és diferent. Si hi ha moltes dificultats, si esclata molt i tal, ho integres, ho intentes jugar còmicament, vas a una altra cosa o canvies, llavors tu aquell dia que has d'estar fi, per tal que tot el que els problemes que vas tinguent els integris i l'espectacle sigui també tan interessant com si les coses succeïssin com estan previstes. Les bombolles són, doncs, les protagonistes dels espectacles de Pep Bou, a qui els més de 30 anys dalt dels escenaris l'avalen com un mestre. Ell, però, s'autodefineix com un actor que intenta emocionar el públic amb la poètica de les bombolles de sabó. Tot i que sap que les bombolles meravellen per si soles, és conscient que també cal una bona història que faci de fil argumental. Explicar històries amb bombolles, molt teatrals, molt de text, sempre és un problema si les he d'explicar jo parlant, perquè bufar i parlar és força incompatible, però tampoc és el que busco. És a dir, jo el que he buscat sempre és buscar l'equilibri, altre cop, equilibri entre el llenguatge visual i el contingut teatral o dramàtic, subtil, que s'hi pot barrejar. En aquesta ocasió ha decidit treballar amb fum i amb projeccions i a més ha construït nous trucs i estructures especialment ideades per a l'espectacle. Uns fils que travessen l'escenari que fan com de raïls i les bombolles s'hi dipositen i van traslladant d'esquerra a dreta per sobre aquests fils. Són gairebé imperceptibles, per tant, veiem una bombolla que flota. Un espectacle amb moviment, dinamisme i humor, però sobretot amb risc. Un desafiament artístic a la recerca de la bellesa que pot arribar a albergar una simple bombolla de sabó.